Què tal, com esteu? Benvinguts de nou a Miqui Marin Bàsquet, la vostra casa del basquetbol en català. Aquest vídeo és per resumir i analitzar una mica els punts claus del que va donar així la gran final entre l'Unicaja i el Real Madrid de la Copa del Rei Gran Canària 2025. L'Unicaja que aconsegueix la seva tercera Copa del Rei en tota la seva història. Comencem. Here we go now. Batman scoop on the mic. Mix in the mix on the wheels of steel. This is what I was fucking born to do. Let's go. L'Unicaja que va guanyar la seva tercera Copa del Rei en la història del club, va fer una gran final, va fer una Copa del Rei abans de començar amb el partit. Aquesta Copa Gran Canària 2025 ha estat preciosa. Jo des de la distància, des de la pantalla de l'ordinador, m'he vist tots els partits i m'han encantat. Tots els que han acabat en pallissa, com els que han estat més igualat. Bueno, al final, com totes les Copes del Rei. Al final és difícil que decebi una Copa del... Aviam, anem al que va ser el partit ja. Primer, anem a parlar dels quarts. 93-79, primer quart, 18-15 per Unicaja, 21, empat a 21 en el segon, 25-19 per l'Unicaja al tercer i l'últim 29-24, que va posar aquests 14 punts d'avantatge final, aquests 93-79. Anem a parlar primer de l'Unicaja i anem a dir coses boniques d'ells, perquè es van mereixer no només guanyar la final, sinó pels altres dos partits. Crec que han estat el millor equip de Copa del Rei, tenint en compte els o tots els partits que han jugat cada equip, ¿vale? M'ha semblat millor que el Madrid en aquesta Copa del Rei, perquè el Madrid, ho anava a parlar després, però bueno, ho dic ara, el Madrid no va dominar tota l'estona de tots els partits. Contra el Manresa sí, però sobretot a la segona part, i contra el Gran Canària va patir molt a la primera part, l'estava dominant el Gran Canària, i a la segona va fer una gran feina l'equip de Chusma. Què li passa? Que no va dominar en cap moment el partit. La sensació és que el Madrid perseguia l'Unicaja, que el Madrid no podia imposar el seu estil de joc, que l'imposava l'Unicaja, és a dir, que el partit el dominava l'Unicaja des del principi fins al final, i això demostra que el Madrid no va poder guanyar ni un sol quart a l'equip d'Ivonne Navarro. A part de les millors sensacions de l'Unicaja en tot el partit, hem de parlar una mica de dades, de números, ¿vale? Unicaja en tirs de 2, 17-38, com veieu tinc la gola, tinc uns mocs, estic fatal, estic fatal. 17-38, si se m'escapa un gallo ja ho sabeu, Tirs de 2, 17-38, 44%, tirs de 3 de l'Unicaja, 13-29, espectacular, 44%, i molt bé en tirs lliures també, 20-23, un 86%. Pel Madrid, i aquí és una gran diferència, mirem, 12-28 en tirs de 2, l'Unicaja en va tirar 10 tirs més de 2, que sembla estrany pel Madrid, o per un equip que s'enfronta al Madrid. En triples, hem dit que l'Unicaja va fer un 13-29, el Madrid un 10-29, ja tenim aquí 9 punts de diferència. Després en els tirs lliures, molt bé, el Madrid 25-34, molt bé, en el sentit de crear molts tirs lliures, el percentatge és força millorable. Aviam, em sorprèn que l'Unicaja tirés més tirs, òbviament pel ritme, però és que... I va crear més pèrdues, per exemple, les pèrdues són importants. Unicaja només 6, ¿vale? Només 6, el Madrid 17 pèrdues, tot i que el Madrid va dominar en el rebot, com ja podíem esperar, 32-41. Unicaja 14 assistències, el Madrid 10 només, i les 17 pèrdues, i només 3 recuperacions dels blancs per les 14 assistències d'Unicaja. Les 6 pèrdues només l'equip malagueny, gran gestió de la pilota, molt ben cuidada, gran gestió de les pèrdues, i 10 recuperacions. Aquí ja ens dona una pista de per què es decanta tant el partit, sobretot a l'últim, el tercer i últim quart. Més enllà de diferències d'estadístiques, al Madrid li va costar molt parar la mobilitat de pilota de l'Unicaja, ja sigui doncs, simplement amb passes o amb el moviment sense pilota, que crea molts bons espais i genera bons avantatges als jugadors que no tenen pilota d'Unicaja, ja sigui amb els mans a mans, ja sigui també li va costar molt al Madrid parar el bloqueig directe, sobretot amb David Kravish, que va fer molt mal
Walter Tavares, aquí tinc les estadístiques de Kravish amb 21 minuts, 20 punts, 1 de 4 en tirs de 2, 5 de 6 en triples, providencial David Kravish i 3 rebots. Després anem a repassar els millors de cada equip, però això volia destacar perquè el Madrid va tenir molts problemes en dificultar o parar el ritme, no ja en contraatac, vale? que això ho va fer força millor, sinó en estàtic. Vale? Unicaja va parar molt bé tant a Musa com a Sonja, que més enllà de Campazzo i Tavares, Sonja està en un nivell espectacular i Musa doncs, en aquests partits sempre és un jugador super perillós. Musa, amb quasi 21 minuts, 4 puntets, 0 de 2 en tirs de 2, 0 de 2 en triples, es va cascar 4 tirs més, vale? I tots els punts de tir lliure. Després ens anem a mirar l'estadística de Sonja, 32 minuts que es casca aquí amb Bodan Mario, 10 punts, 1 de 3 en tirs de 2, 1 de 8 en triples, 5 de 7 en tirs lliures. 10 punts, 5 rebots per Super Mario. I, clar, si tu pares els dos grans anotadors, perquè Tavares i Campazzo poden fer punts però tenen altres responsabilitats, si tu pares els dos grans anotadors del Madrid, doncs guanyes números per emportar-te el partit, a sobre si ets un equip tan disciplinat, tant en atac com en defensa, com en balanç, com en contraatac, com és l'Unicaja d'Ivonne Navarro. Després, a part d'això, van estar molt desencertats, com us acabo de dir, amb els tirs. Llavors, va ser un partit en el que el Madrid se li va... No vull dir que va ser per mala sort, Òbviament, haurien d'haver fet un millor partit i una molt millor feina. Disculpeu, vaig a beure aigua, és que tinc la gola fatal, Òbviament no va ser mala sort, simplement, sinó que el Madrid no va estar. Mentalment els vaig veure frustrats, sobretot cap al final, òbviament, demanant faltes, queixant-se molt, jo hi va rebre una tècnica cap al final del partit, i això, el Madrid força desencertat, vale? I després, òbviament, com no, doncs destacar a Kendrick Perry i a Cameron Taylor, Comencem amb Cameron Taylor, 15 punts, 6 de 7 en tirs de 2, només va fallar un tir, 1 de 1 en triples, 8 rebots i 3 assistències. 15-8-3 per Cameron Taylor i Kendrick Perry amb 24 minuts, 27 punts, 4 de 6 en triples, 9 de 9 en tirs lliures, 2 rebots i 6 assistències per 32 de valoració, i els 20 punts amb el 5 de 6 de Kravish que hem comentat abans pel Madrid. Doncs poca coseta, Campazzo 14-6-5 i 3 pèrdues, Tavares 11-6, després, González amb els 8 minutets que va jugar no va estar malament, 6 puntets, i després Sergi Llull amb 14 punts i 3 rebots en un 4-9 El resum, sobretot, seria que l'Unicaja passa per sobre del Madrid, no només en, diguem-ne, en disciplina, en executar bé el pla de partit, sinó també a nivell mental. Vaig veure el Madrid força ofuscat, força obcecat, força, diguem-ne, a vegades perdut, sense saber què fer davant d'aquesta intensitat de l'Unicaja, tan particular i característica ja de fa diverses temporades, i sobretot representada ahir per Kendrick Perry. Kendrick Perry, que més enllà dels 27 punts, cistelles espectaculars davant de Tavares, triples de 8, 9, 10 metres, des del logo inclús. Kendrick Perry va simbolitzar perfectament el que és aquest Unicaja, que és ritme, duresa, contactes, atreviment, tenir zero por, sigui que sigui el rival, sigui que sigui l'equip que tens davant, i sembla que l'Unicaja se li dona molt bé aquests tornejos com la Copa, en què és a tot o res, perquè és un equip que mentalment i a nivell de confiança i d'autoestima està molt, molt, molt amunt. Deixeu-me en els comentaris què us va semblar a vosaltres aquesta final, com ho vau veure, si destacaríeu algun altre punt que per vosaltres és clau que no he comentat aquí, si us sembla l'Unicaja un merescut guanyador, jo crec que sí, si espereu una mica més del Madrid, i no puc dir quan, perquè no ho sabem encara, però sí que us llanço l'exclusiva. Estic preparant amb Marc del Río, que ha estat allà a Gran Canària enviat pel diari Sport per cobrir la Copa del Rei 2025. Doncs estic preparant un vídeo amb Marc del Río per parlar una mica d'aquesta Copa del Rei, per fer una mica de resum, de conclusions, i també en clau Baxi Manresa i en clau Barça. Espero que hagueu gaudit molt del vídeo, espero que hagueu gaudit encara més
de la Copa del Rei Gran Canària 2025, ha estat espectacular i ens veiem en el següent vídeo. Adéu!